Sí, estan sent setmanes difícils, no? En el sentit de, bueno, ara ho comentàvem, no? Semblem un equip d'Eurolliga, no? Dimecres, diumenge, dijous, no parem de jugar entre setmana, viatjant, com viatgem, bé, crec que l'equip, bueno, avui la sensació és que l'equip anava una mica agotat, no? Una mica falta de frescura, però, bueno, és normal, no? És normal amb tant partit, amb viatge i res, haurem de donar el nostre màxim al partit perquè segurament notarem una mica el cansanci. Bé, crec que al final perd una mica d'al·licient, no? Un partit sense públic, al final jo crec que a tots ens agrada veure com més gent a les grades, ens motiva més, no? Jo crec que al final l'esport és per això, però sí que és cert que tal com estem i sumat a que no hi haurà públic haurem de fer un esforç titànic per a donar-nos energia, no? Per treure energia d'on sigui, per a ajudar-nos nosaltres, ja que no tindrem el suport de la nostra gent, haurem de fer un esforç tots els jugadors, tot el cos tècnic per a treure molta energia, perquè crec que serà una de les claus, no? En un partit pot ser una mica descafeinat entre setmana, sense gent. Bé, ja et dic, crec que haurem de sumar tots per treure energia. Crec que vendrà un rival també segurament un pèl cansat, no? Per l'acumulació de partits, però amb la moral molt alta, no? Crec que la primera fase va quedar l'últim classificat, però en aquesta nova fase ha guanyat els 2 últims partits, els ha guanyat a més remuntant l'últim període, crec que el període contra la Roda, l'últim període crec que és 10-27 i l'altre dia contra el Benicarló a la mitja part anava perdent de 18 i va acabar guanyant, no? Crec que venen amb la moral alta i òbviament ells cada partit, igual que nosaltres, és una final i crec que si nosaltres fem un bon partit tindrem les nostres opcions i crec que és un partit sumament important, molt important per als nostres objectius, així que crec que haurem de fer molt bé les coses i com bé comento amb anterioritat, no? Crec que el factor energia serà un punt molt important.